La meva proposta és el llibre anomenat El Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, autor Xavier Olivier. La recomanació per llegir és alta. És una lectura fàcil per qualsevol edat. El gènere és descripció geogràfica documental. Comença amb explicar què és un volcà i detallen els de la zona volcànica de la Garrotxa, que són 40. A continuació, hi ha la informació i fotos sobre la gran varietat de flora i fauna local. Pel que fa a la urbanització, hi ha una breu descripció sobre Olot i a unes localitats properes. Entre els nombrosos indrets per visitar, hi ha la Fageda d'en Jordà i el Parc Nou amb el Museu dels Volcans i el Jardí Botànic. Aquesta zona va ser declarada espai natural i protegit del Parlament de Catalunya 1982. Aquest llibre és una guia per conèixer l'espai natural de la Garrotxa, entendre el seu volcanisme, interpretar el seu paisatge i els ecosistemes que formen. Els volcans de la Garrotxa varen tenir activitat estromboliana i, entre altres, varen formar les espectaculars cingleres de Sant Joan les Fonts i Castellfolí de la Roca. El més visitat és, sense cap mena de dubte, el volcà Monsacopa, que està situat gairebé al centre d'Olot. Però el més espectacular i el més alt és el volcà Croscat, que és també el més jove, amb 17.000 anys. Pel que fa a la flora i fauna, hi ha una gran riquesa biològica. Conforme al llibre, hi ha 1.170 espècies de plantes amb flor i 257 espècies d'animals vertebrats. Per què hi ha espècies no autòctones en el parc natural? La resposta la trobem en el llibre. El terratrèmol del segle XV va destruir parcialment la ciutat d'Olot i, per tal, encara que la ciutat està atestada al segle IX, no hi ha edificis més antics d'aquesta època. És un llibre relativament petit, de només 70 pàgines, des de quines més que la meitat són fotos, però un cop començat no el pots deixar de llegir fins a acabar-lo. Altres llibres amb contingut semblant, la col·lecció Llibres de Batet. Pel que fa al mateix autor, no es coneixen més llibres. És un llibre descriptiu, informatiu, escolaritzatiu i molt entretingut. Hi ha molta informació comprimida i unes fotos d'alta qualitat. El llibre es converteix automàticament en una guia per un turisme ecològic i de sostenibilitat. Es recomana aquest llibre per tots aquells que estimen Catalunya, els seus recursos naturals, i per als amants de la naturalesa, els espais naturals i els que saben conservar-los.